Encuentro número 11. Tornem de vacances, d'unes petites vacances que ens hem pres perquè ens ha sortit d'allà baix, però no seran merescudes, crec jo. Però bueno, és igual, les hem fet i perquè tenim tot el dret a fer-les. Eh, torna el capítol, els capítols preferits que us agraden a altres, Tartulia, Chill, Relax, Sofà... I, I també eh, capítols com eh, de fiestuc i com lo d'ara, no? Perquè sí, això és una que... festa, Josep. Està no? una festa, tio. S'ha d'acabar l'estiu no? d'alguna manera. Eh, Roger? Com que, no, no, que no s'acabi l'estiu, eh, Josep. Calla, calla, calla això no ho canti, eh? Bueno, què? Hem de començar a gravar ja? Ah, o... que no estàvem de festa. Comencem a gravar en sèrie, no? Vinga, va. Dale, va. Ole. Música, maestro. Ja, sisplau. Eh, bueno, a l'encuentro, molt de cuento, ja ho sabeu, no volia cridar, no tinc ganes, eh, perquè... Eh, no tinc veu, Josep, perquè és que s'ha acabat l'estiu. S'ha acabat l'estiu, ho hem donat tot. Bé, jo si no us fa res, me'n trobaré aquestes ulleres, ja. Que em vegin aquests ojazos. Que em vegin aquests ojazos. Té, té Tu consideres que té... Bon Hola! Per mi té un color bastant estàndard, perdó, eh? Té, el color estàndard? Sí. O sigui, d'NPC, bàsicament, eh? Ja, ja t'ho vaig dir, NPC català. Calla, va, va calla. Para, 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 para de, de posar-me tu, Josep. Eh, tornem aquí, tio, i molt estrany, no?, la composició. Tornem sols, tornem amb uns... Com un, vol començar? Tornem amb uns sabonets. Perquè un... no ens vol ningú, sincerament. És que Clar. al final hem admès que <laughs> contra menys... Mejor estar solo que mal acompanyado. Uh, bueno, això, això digue-li digue als convidats <laughs> es broma, eh? que hem anat portant <laughs> i, i a veure què et diuen. És broma, us estimem molt. Eh? I han canviat diverses coses, no, Roger? Bueno, vàries. Ah, sí? Sí. Portem un ah, nou sí. sabó, tio, un gel hidroalcohòlic, perquè... És que no sé si ho sabeu, però... A, a, a el 2023 encara hi ha Covid, a i a, clar, ens a, hem part, hem de les mans. A part sí. del Covid hi ha altres enfermetats, guarros. Sí. Hi ha altres enfermetats, i sempre hem d'estar a l última de sí. gent, eh? L'ho claro. de no, però d'alcohòlic, potser sí. Sí, no, una mica, perquè... Saps què passa? Què passa? Que la gent no s'hidrata. La gent no s'hidrata. És no la no veritat, l'aigua la no s hidrate. S hidrate i, i, clar, i, i, I aquí altre. pues, hem de posar el nostre sabor especial que és comestible, com ho podeu veure per eh, continuar la nostra experiència. Clar. Em ah, vols una mica de sabó? Ah, no, tranquil. No? Bueno, provaré boca a boca. I, és el museu aquest, eh? la tassa la tinc plena d'un altre líquid. <laughs> S'ha de poquet, ja. Hem fet un tast? Sí, està bé, està bé. Hem fet, hem fet un tast, literalment. Té un gust de... A veure què té. Té gust d'aigua, no? Aigua mineral. Aigua mineral. Aigua eh, mineral. Tornem a l'encuentro i torne la vuelta al col·le, nois. La vuelta eh, al col·le, tio. Com, port com porteu això? Jo encara no, no, encara no sé millor que s'acabi l'estiu, tio. És que... que passat, això, us, -ho. us heu passat... <laughs> Què? Què? Us heu passat bé aquest estiu? <laughs> aquest estiu... Heu xalat? Me l'he passat treballant, ah. com cada... Bueno, com ja fa uns estius. Bueno, te'n fa, te fa un, jo però... Ja, ja. Bueno. Bueno. <laughs> yeah, yeah però bé, bé, he xalat, collons, he tingut algun temps lliure per fotre-li candela i, i sí, tio, a veure bé, no, no et diria que és dels millors estius, la veritat eh? de ni de conya, ni de festes majors, tampoc fatal, ara entrarem en dius aquest tema tu que has anat a 40 eh? pues per això, que tinc o sigui, Clar, té, el Roger t'ho recorre no, amb altres que han anat a Pira, Rocafort para a de... contar. No, Rocafort no hi vam anar, Ai, perquè no, coincidia per a veure, Roger, però és que tu t'has fet la ruta del bacalao a tot Catalunya doncs pues per això que tinc dret a opinar Sí, perquè de tot altres coses no. Eh, que... Nota de l'estiu. Un 7. Un 7 Joder, sobre... cabron, home. i Home, et queixes de l'estiu. Eh, però pues 7 sobre 10, tio. Està puta mare. Per sí, mi, jo no. trec un 7 a mates i... És que sóc molt exigent, jo només no tens llavors. Per mi un 7 és baix. Per tu. Bueno, la uni no, però... però si ets exigent, l'has coses... La... De, de, posar a proporció la nota de l'1 al 10. És un 70% de l'estiu que t'ha agradat, representa. Ui. Ai, no. No t'ha no sé agradat. Perquè no perquè sé agradat. aquesta relació. Home, sí. però és un, set, és un set de 10, tio. Potser l'estiu ha, ha estat un 6 i en sec a, l'última setmana d'estiu va ser algo que que triomfes o algo així. A veure, així, de, de, ja. de l'1 al 10 quan, Josep? Ah, uh, hòstia, no ho sé, tia. Uh, ah, és el primer estiu que que treballo entre setmana, llavors també ho he de valorar, amb bona nota. I de festes, bueno, festes normaletes. No... Llavors, nota global, un 6,5. i mig, Un 6,5. Jo li poso un 5, la veritat. Collons. Que... No, no, és que... La veritat és que l'únic... És que no et diré res bo d'aquest estiu. L'encontro... Sí, ah, bueno, però en però directe... l'encuentro va, va començar... Sí, va començar l'est... No, bueno, va començar va la demanda de Sant, Sant Joan. Bueno, va. Eh, la qüestió. La qüestió. Eh, tinc un nou fan. Ah, sí? Sí, sí, sí. O sigui, ara mateix soc fanboy. Ah, llavors una... ets fan d'algú. No, no... O sigui, perdó, o sí, sigui, m'he explicat malament. O sigui, jo, o sigui, ara mateix, el meu ídol és, un, és una persona. Sí? Vale? És una persona... El, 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 no cone, sé, el, conec jo? No el coneixes. Crec que no has fet cafès. Tu, tu podes dir... Sí. És broma. Eh, ningú el coneix. Es diu... Ferran Torres. Ferran Torres, tio, el tiburau. Ferran Torres, tio, per, per qui no ho sap... Com jo. Ferran Torres és un jugador del Barça, vale? Que re, per això no el conec. Sí, per això no el coneixes. <laughs> I que, eh, bueno, va fitxar pel Barça, no sé què, i tenia fama a ser molt dolent. Vale? Molt dolent, molt, molt dolent, molt dolent. I que ara, està en el seu prime. Saps per què? Per què? <laughs> Aquí estàs escoltant no el que diu la veritat. Perquè, sí, és, és que, que no és molt ACMR, està... ja, això. Perdó. <laughs> <laughs> És <síntic> es que, és es que semblem psicòpates amb el sabó així. És es que és esquizofrènic, es, tu vas dir, però és es, que és veritat, és, sí, és, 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 és la paraula. Llavors el Ferran Torres què? Es que s s perdó, perdó. S'està traient la botifarra. No, no, sí, que el Ferran Torres ara mateix està molt de tiburau perquè la deixa la nòvia i representa que ara està pensant molt en ell i s'està fotent al gym, ah, saps? S'està cuidant ell. I, i està fotent sí. molta canya a, a lo que ve ser cuidar de si mateix. Llavors, per què és el meu ídol? Eh, no, no són per més futbolístics, és perquè jo aquest paio l'admiro, tio. És un tiburon. I, I, ara mateix té el meme aquest de, de ser el tiburon, saps? I per què? Per, perquè és un tiburon. Ah. Perquè és un tiburon, Roger, és, un, és una màquina. És... és ara mateix és... Mira, això ho ha dit l'altre dia. El Ferran Torres és el típic que es tiri d'un sis a pis i s'aixeca tan tranquil·lament perquè és el puto amor ara mateix i, i, es menja el món. Ara mateix. Sí, ara mateix es menja el món, està imparable, saps? Segur que també és emprendedor o alguna cosa així. No, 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 no què va? No. Només es fa Però un moicano, surt a jugar, va moicano, a fondo sí. i prou. Sí, bueno. Que ja és molt. I s'està fotent com una roca, també. I eh, aquí, aquí jo, eh, perquè és el meu ídol, Ferran Torres, perquè s'ha de fer esport, nois, perquè la volta al col·le no implica només... Eh, es... no implica només tornar als estudis. També implica, una, setembre sin fab. Sin sí, què? Setembre sin fab. Que, que no te la pots pelar durant el setembre. Eh? Ah. El qual, eh? No, perquè representa que el setembre és un mes que has de ser tiburón, diguéssim. Que has de... Hòstia, quina mandra. Sí, tio, tío, que has de, has de tornar a totes. Llavors, has de tindre com els... El, has de tornar a la rutina, que si et faig de tot, que si esport, Clar, que si tio. sóc un home, en plan... Ets un home amb, amb testosterona, amb energia... <laughs> No, no amb testosterona. No sí. Tio, sí. Segur que us mireu aquests vídeos de com deixar de ser un home mediocre, merdes així, no? No, no, ah, no. no, vale. no. Home mediocre, Espero, no. no. Però allò, un tio complet, saps? Allò que sí. faci esport, que tingui la seva vida i que no pari. Allò que no miri el TikTok dues hores allà fent el, el ronso. Vale, no sé si m'entens. És molt de, de, de criptopro, o sí, sigui, és com el, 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 la cosmovisió del criptopro també és aquesta, despertar-se aviat augmentar la sí, testosterona... Sí, aixeca't -te a les 5 del matí, fes 30 pensions... Dutxa d'aigua freda... Fes la volta al món en 10 segons... Sí, Hòstia puta, ja, quina mandra... Pues això, eh, normals. Això és el mes de setembre, i al, al ser el, el seu mes de setembre, per, per ser un, un, un home, en aquest cas, complet, i, i tindre tota la vida ocupada, Eh, necessites un requisit i aquest requisit principal és la testosterona però bueno, que això és impossible de fer I perquè... clar, al setembre sense FAP eh, engloba això, eh, no masturbar-se per no treure testosterona i començar el setembre com un lleó, Clar. saps? I llavors ja agafar el ritme per tot l'any. Ho has, ho has entès? Has entès setembre, no, no, si, no, si entendreu fa... si respectar-ho o no. Ah, oh, ho has respectat? Josep, ho has respectat? T'estic tocant la cama tot el rato, m'està fent una mica de... Uh, eh, no tenia el contacte amb la meva cama. <laughs> bueno, bueno, ho deixem per un altre dia, no? Ho deixem per el segon programa. No? Has perdut setembre sin fa, bo. Però... Um, hòstia, no ho sé, um, és possible, és possible que sí, Vas durar més d'una setmana? No ho sé. No ho va, ho sé. això és que no. És possible, és possible que no. Tia, però va bé pel càncer de pròstata. Sí, sí, és, que jo sóc evitar-ho. És que som previsors aquí. És que el càncer de pròstata és una cosa important. No és bé. que nosaltres ens, prenem ens plenem els càncers amb, amb el que ve ser serietat. Exacte. Perquè, a veure, al final no, no podem fer conyes d'aquestes coses, Exacte. home. Pobres nois amb càncer de pròstata. Eh, què canviaríeu d'aquest estiu? A veure, jo ho canviaria tot, bàsicament. Hòstia, quin canvi de tema més repentí, però bueno, és igual. Eh, de què? Començant per anar a 50.000 festivals més i no trepitjar cap festa major de la Conca, crec. Què dius, tio? És puta puta mare, tio. Festista... Mira... No, sí, digues, digues, perdó. No, que no, okay. crec que el meu top 4 de festes majors no inclou cap poble de la Conca. O sigui que la Conca de Barberà estem parlant que ha sigut una decepció, és un podcast dedicat a Serral, sí. sobretot, però a la, a la defensa de la conca i ah, de la nostra terra. Ah, és que Esmorzar sí, la forquilla. <laughs> et diré... Bueno, és que, vols que et digui la meva opinió de les festes majors de la conca? Quina ha sigut per vosaltres el top 3? Va, així, pim-pam. Top 3, ra... mira, qui comença? Comences tu, va, per dir-ho. Jo, per mira, um, doncs no sé quin dir-te del top 3, però... <laughs> és, és trist de dir, però... La millor que he anat, m'ho he passat aquest estiu, perdó... Um, crec que ha sigut la festa major de Valls, no, no Sant Joan, eh? Vale, vale, ja això està, no està a la conca. L'endemà, i no és, és, que no és la conca, però és que és pues la que, vale, però, la ah, que millor m'ho he passat. Però Llavors... ha agafa't la pregunta, tio. De la conca? Pff, <coughs> de, de la conca? Hòstia, fluixetes, eh, tio? Sí. Però jo crec que sempre han estat fluixetes, però com que eren petits abans... No, jo crec que no, eh? És es que, no, és que jo abans eren, que no, eren eh? molt top, tio. Eren top, eren top, Quan tio. venia a Blancafort. Que fort. A mi, per exemple, la que suposa Serral, eh, per, no sé si per la il·lusió que tinc, m'ha agradat molt, perquè sempre m'agrada, en general. Eh, hi ha un dia molt fluixet, que crec que és dissabte. Sí. tots. La, divendres no, a Serral m'ho vaig passar molt bé. Jo divendres m'ho vaig passar molt bé. El, di a les dues, o a les quatre. el dia del grup de versions. Este, eh, repeteix això. Què? Un dia vaig marxar a les dues i l'altre a les quatre. Què dius, tio? Sí. I dius de Serral? El jo us diré una és... cosa, des d'aquí demano a l'Espluga de Francolí que canvi els fucking horaris de les festes majors, en sèrio us ho dic. Serral és prioritat, prioritat, i faig la ràdio a Però, en sèrio, canvieu l'horari de les festes majors, en sèrio, tio. El calendari, sí. Perquè, joder, a veure... La setmana abans, que està avui... L'únic bo que he fet... Bueno, no sé si fet, va ser per festa major, o vaia, vaia, no, no. No, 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 sí, no, no. Va no, ser fa no, no anà... va ser molt, molt abans, Uah, molt abans. Estic, estic a, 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 al calendari de Cuenca, jo, eh? Llavors, a veure, jo sí si que t'he dit molt 3. Va, ràpid, eh? Um, pff, et diré Serral, pf, Quines altres festes m'heu passat bé? Us falta molt. Quines altres festes m'heu passat bé? A, a veure, Blancafo però... Blancafort fluixeta. Blancafort fluixeta. Em tornarà a matar la Mariona. Eh? Però Mar bueno. No, Mariona, està bé la teva festa major, eh? El teu papa. Mariona. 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 Uh, a veure, vale, Serral. Què havíem de dir a la Mariona, per cert? que l'havíem de dir a ah, ah, no, la Mariona no te Ah, Del és veritat. Casament. No, però... Bo... <laughs> Hòstia vale. no, no res, no res, igual ja ho direm en un altre capítol que s'olvidi tot això eh, top 3, va va, és que t'ho diré així ràpid si sí, dius per perquè collons sí, tres, tres coses d'hora, joder ja. Serral, uh... és que no sé quin és dir-te penseu en vosaltres és que jo et diria Serral és que, tio, en sèrio no, no, no hi ha hagut la festa major destacada pues ja està, per això el meu top 3 Santa és Tona, Bar Barberà també està bé Tona, ah, no. Sitges Igualada. Vale, cap de la Conca. Jo, de la Conca, Santa Coloma, sense ordre, eh? Santa Coloma, Serral i Barberà de la Conca. Santa Barberà de la Conca, ah, molt bona. No sé si va ser per la castanya que vaig pillar, també t'ho dic, però Barberà molt top. Barberà molt top, sí. bueno, vale, doncs va, jo faré ah. que ficaré de Serral, top 1, Barberà, top 2 i... Tres coses d'hora. Pira, top 3, vinga, va, ja està. Vinga, està next. Next, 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 no, Roger? Sí. Perquè tu portes aquest programa, no? Sí. Vale, així m'agrada, hòstia. Mira, eh, abans de, de fer el guió vull dir, cinc minuts abans eh, de tot això, fot-li candela eh, o sigui, jo vaig estar pensant un dia a, a la dutxa, ¿vale? i jo no sé bon lloc per pensar jo tinc, jo tinc... no, és que agafo l'esponja i, i quan em netejo tot el cos tens, penso... tens ganes de jugar amb l'esponja? no, ah. no tinc... penso, eh, hi ha parts del cos que em netejo amb la part fineta i hi ha parts del cos que em netejo amb la part rugosa no sé si us passa igual. Però hi ha perro i per fineta amb una esponja perquè les meves són aquelles de malla que ah, només rasquen. Que, ja. que és que, jo, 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 estic una mica antiquat en aquest tema. Tothom tens amb les esponges que no. Però no tenen com uns... com unes punxetes? No. No, però o sigui... Però tu que, amb no... l'esponja aquella dels bebès? Tio, però joder, és que... Jo, jo m'he fotut la mà, que és més natural. Ah, tu... tu... Ah, espera, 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 que m'estic flipant jo. Tu, tu et dutxes sense esponja? Sí. Tu et fas dutxaja? No. Sí. No. Sí. El 99% de les vegades no. Jo crec que és al revés. El ah, 99%, 99%, 99 de les vegades sí. Jo crec, jo crec que és al revés. És probable. No, perquè amb les... Com faig d'espuma? Mira, el... jo em sabono el cap jo és que faig servir només un sol sabó. Ah, bueno, això, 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 de l'espuma ho ha dit el presentador. Ai, ah, el presentador, el, el, tècnic. Rupert, tècnic de so. Clar, és que com fas, com fas el sol? Rupert, tècnic de so, ens preguntat però en com sèrio? O sigui, sense, sense, esponja, res. Escolta, la gent normal, o la gent així, promig, fa servir el xampú, ai, el xampú del cabell i el sabó del cos. Sí, jo, jo no en foto, jo en foto, foto. O el xampú, o el, o cos. M'ho foto tot el cap, en sabono, sí, foto espuma, es i per tot fer, el cos. Eh? Aquest paio és el típic que es compra el sabó que val per tot. Sí, no, <laughs> és, és, que... Sí, sí. Literalment, és Però, això, tio. El pantel <laughs> mateix, m'ho foto jo... La, la, bueno... I <laughs> <a> la... <laughs> li fots candela allà a l'altra pierna, collo. <laughs> Pregunta al Gerard Mariano, que avui està acompanyant el Raúl Pérez, si em foto... Si no, diu que a partir dels pèls de... de, de també, home, també. masculí, també. fas l'espuma. Tot s'aprofita, home. Fas l'espuma a partir d'allà. Llavors, un, o la meva pregunta ha quedat destrossada. O sigui, un que, que té l'esponja de, del Mercadona, que val literalment 30 cèntims, l'altre que es dutxa sense, sense esponja, que això per mi és Criminal. brutal, i a part amb un sabó. És que jo utilitzo tres sabors, imagina't. Un de la cara, un del cos i un del cap. Ai, ai. Jo el de la cara... I, per les, I per les també? no, Per, per, per fer-te la Saps, malicura, saps que, eh? saps que estaria bé un sabó especialment pel, pel, pel membre viril? Pel, pel pubi? Sí. Que no, fos, que fos el típic de... Per la polla, hòstia. Perquè creixi? No. Ah. No, simplement per... Perquè, perquè em fa gràcia, ja està. <laughs> Seria la polla, eh? Han passat 100 minuts i no, he parlat de res. Quan, va, quan esteu al vàter, ara us no preguntar una mica out of context, però no perquè és dins del vàter, o sigui, el lavabo quan feu caca el pipi, us poseu al calentador, teniu calentador al lavabo? Calentador, no, no. Uà, tio, no, Això és, és, és d'alta burgesia, no? Això. Sí, sí, sí. Ah, o sigui, Què dius, tio? Ell és, sempre, ell, és el millor del ell món. Ell NPC i tu, tio, ets el monarca de... Tio, caga Però... amb l'escalfador de, del lavabo. Però d'aquell en... de peu? no, aquell, no ho sé, un escalfador. Va molt bé. No, ja no, està. no, no he tingut mai aquest sí que té, plaer. Però però que, que què passa, que, món. que fots la tassa... Quan, quan, quan a a l'hivern fots la, el cul a la tassa i... I la palma és allà. Home, sí, està fred, però com per posar-se a calefactor, tio. Sí, llavors m'ha sortit morenes perquè m'estic 3 hores allà. Però bueno, sí. Tu què fas quan cagues no. i quan... quan ca... Bueno, quan... quan... Tu, tu pixe... Per cert, com pixeu, tio? Pixeu sentats o...? Depèn, depèn. Sí, també de fer caca, no. No, però... no, o sigui, si tu t'ho tu, poses a triar la millor circumstància per pixar, només pixar... Dret. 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 Fas pues apuntes i dispares. Joder, tio, però jo... Tu, bueno, depèn. a veure, és depèn de la pressa de... que tinguis, també. Si no t'importa estar allà 5 si minuts mirant el mòbil, aquestes coses. Jo t'he dit en la circumstància idònia, dic, buah, vaig a fer una pixarrada d'aquelles bones, saps? Doncs et fots allà amb calma, te sentes... Ara, això és Ara, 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 I tu, dret. Sí. Bueno, va. Bueno, eh... En fi. I, i què, I què feu quan, quan cagueu? Mirar el mòbil. Ja, però aplicació concreta? YouTube. Sí? Sí. YouTube? Yo, YouTube Shorts. Jo miro el 324. Ai. No és broma. Pobret. <laughs> YouTube Shorts, eh? Jo també, jo també soc molt de YouTube Shorts. Yeah. Però miro més... Jo no música i miro, miro més vídeo convencional. O sigui, quan estic a, al lavabo, al trono, sí. miro vídeo convencional. Què és un vídeo convencional? Un vídeo normal. pues collons, com, que com, no, no són Com YouTube, això que això. està veient la gent ara. Sí, sí. Ja, ja. Vale. un vídeo youtuber. Hi ha vídeos convencionals d'un minut i de tres hores, bueno. Digo. No, però allò és un short. Ah, vale. Vol, voleu tancar aquest, off, Venga, aquest out of context? Això ho faig jo, vale? Que m'enfadaré. No. Ah, em És que estàvem parlant ja massa de... Eh, després d'aquesta aquest, eh, discussió, eh, vull parlar de els protagonistes d'aquest estiu. Protagonistes d'aquest estiu? A part d'altres, joder. Ah, vale. No, vale. ah. Figa flauas, figa flauas! Sí, tio. Totes Des d'aquí esteu testes... convidats, eh, figa flauas, a l'encuentro. Esteu convidats a l'encuentro, si voleu venir, esteu convidats. Que sí, hòstia, que esteu convidats. <laughs> eh, què, us ha semblat, Figa L'impacte que ha tingut, eh, les festes majors, els shows que fan... 24-7 veient els Figa tio. Eh, ha sigut un estiu de Figa Flauers. Sí, Vull sí, dir, sí, sí. total. Per qui no sàpiga, Figa Flauers és un grup de música... De jazz. Urbana. De jazz. Urbana catalana, així, tipo... És que no sé com, com definir el... el tu, Roger, defineix -ho, que tots els fan números. És que el Roger número. és el fanboy, ah, és de... Eh? Va, defineix, és, és el teu tu. És algo raro, raro, però la gràcia és que és raro, llavors m'agrada. Ah ets així aquests... Creatiu. Alternatiu, no? Bueno, és, és, una mica de música urbana com, a, com una mica de base trap, rap, no? i amb, amb unes notes molt alegres, bueno, és que no, sé com explicar-ho, tio. Sí, no fan cançons. Sembla tí, que estigui és. explicant un via. Sí, tia. notes alegres, no sé què. Notes alegres... No. Què us ha semblat, Figa Flavers, el seu molt impacte? Molt bé. a la veritat és que no, la veritat és que Si els has vist dos vegades, però, set. Però, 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 aquest estiu he anat, que he vist tres o quatre sí. vegades i la veritat on, on, on naven, no, on naven està ple de gent. No, però la teva opinió personal, vull jo. Què? No te molen o no? Està bé. Bueno, està bé, però jo ja saps que jo digues la veritat, que sí, que més al Vall d'Ava i que sí. Està bé, però jo tinc una cosa. M'agradaria que els artistes fossin valents i cantessin sense autotune tothom. Que pues fos la música art pur. Jo molt a favor de l'autotune. No, tio. Hòstia, tio, però és que l'autotune... Que m'agrada... Hi ha cançons molt bones, eh, rapat, això. Hi ha cançons bones. Les cançons són molt bones, els tribillos molt bo, el show és boníssim... El show és molt bo. Però, bueno, no tenen una veu, pues, com Madonna, però per no dic... dir-te algo, però i no, llavors jo, jo posen autotune. Jo, eh, jo no ja dic per ells, eh, jo no dic per ells, jo dic per, per, els artistes en general que fan servir autotune. Que, joder... Però jo crec que és una eina més i, i al final... Eh, és, una eina... De... és que, de... molt clàssic. És es que no fotis. aquest paio, tio, li agraden la, le, ja, les... Allò amb patates. Les, els esmorzars de forquilla. Els for El Barça. <laughs> li agraden eh, les, les pel·lícules romàntiques, el Titanic. <laughs> sí, oi. No, hi ha pel·lícules millors que el Titanic. La, les Carles Li Johansson. agrada la, el Fiebre de de Noche. El John Travolta li agrada. La tria vaig veure el, el, el diari de somni, nova. Eh, dic el seu somni, quin és? Ser el John Travolta, tio. Es casarà a l'Ermita. Es casarà... A l'Ermita de Serral. El que és l'ermita. Sí, tio, explica això, que ets un tio molt clàssic, tio, ets molt conservador. A veure, no és que sigui molt conservador, tio. D'entrapar allò amb formatge. Hòstia, tio, això pensa alguna altra cosa que no sigui d'entrapar allò amb formatge, tio? Home, si em fots un bon... Una bona ploma ibèrica, un bon xuletón... Mira, aquest país és el típic que troba el pebrotet. Saps? L'escalivada, Bueno, sí. tothom, bueno tot el que troba els olivers, sí. eh? Calla, calla. Ja, també. Hòstia, tio, ja parlarem després de les olives Ja parlarem després. Eh, és que no, no sé què estava dient ja, tio. Estem parlant que jo sóc molt clàssic. Ah, sí, sí, clàssic. Que soc romàntic... Bueno, sí, coses. no, eh, si, si alguna dona, alguna, alguna muller està interessada amb el Josep Bacardí, en sèrio... Obriu-me, el, el telèfon és... Que es posi el traje de boda perquè en dos dies es casa. No li agrada el sushi no m'agrada no el sushi, és fastigós ho vaig provar fa dues setmanes, és fastigós però respecto, ho, vaig, Mira, ho respecte, vaig provar respectes els respectes peixos que estan respecte respectes el no. peix cru respecto que a la gent li agradi el peix cru jo vaig provar vaig però a, fer a, a mi semblen uns gilipolles vaig fer l'intent de provar-ho, no em va agradar gens però ho vaig intentar, jo fotem-ho però només m'agraden els guiodes aquells que és que és carn. Sí, les grosses que no són sushi. Però... No, a, a bueno. veritat, el, a veritat, el sushi està de puta mare. Sí. Gens i el sushi està de puta mare. Eh, volia parlar de, de la festa major que més m'ha tocat la moral. Ja, per experiències personals, perquè ara us explicaré una experiència personal que vaig tindre aquesta festa major. I eh, a l'hora de muntar-la. Digues. Que és la festa major de Montblanc. Per què? Uh -huh. Com ho explico? La fe... Que primer, que... En Montblanc. Primer que tot, Primer que tot, vull parlar d'un tema molt polèmic. Una noia de l'Espluga va posar un tuit... Bueno, a veure, novell polèmic el tema friquis de la Conca. A veure, va, va. respondre 15 persones, però bueno, per mi això ja, la Conca ja és polèmic. Va, poc, no, Una noia no, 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 de l'Espluga va comentar un facto, que li dic jo, que va dir la personalitat de la gent de Montblanc, no sé si tota, eh? Però jo, general, jo general... molta gent que conec, base la seva personalitat en odiar l'Espluga Francolí que l'Esplor Francolí, la veritat, és un poble que ni, ni fa ni fa, però bueno, que està al meu top 3. Perquè clar, estem. I que, el respecto, I que la respecto. No, no és dels millors, però la respecto bé. Si no és ni fu ni fa, els altres que s'han ni és, i, I després va dir, però la personalitat de la gent de l'Espluga es base, i això també és un factor, perquè quan vinc aquí ho noto, eh, en estimar el seu poble. Perquè I som els seus. és un factor. I què passa aquí? I, i com jo, eh, en grano, no sé si ho dic bé jo, eh, com ho, junto amb la festa major. Eh, hi, ha, hi ha un xiquet... Que, bueno, hi, ha un, hi ha un DJ que es diu DJ Richie, vale? Ah, és un màgui, és, el DJ, mare, no? és, el DJ Richie, que, bueno, que va tocar allà a l'última festa de Montblanc i tal. Ah, bueno, els tres dies, perquè, bueno, dies, però bueno, i últim... No, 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 però dic, en plan, Ajuntament de Montblanc, digueu. I la veritat... Foteu digues, uh, sí, Espera, espera, l'últim... I l'últim dia... Eh, la veritat, la música, guai va agradar, música guai. Bueno, el Sergi es va posar la mateixa, amb el, posar... el mateix ordre. Va posar... Des d'aquí... Des d'aquí eh, ens diuen que... Que no diguem. Que, que, que bueno, que, que, no que, que, que obviem la broma que acaba de dir el nostre tècnic. El nostre tècnic, que ha una cosa... Ah, bueno, eh, ara, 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 que si no no acabo mai. ara, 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 música, ara, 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 Primer, això, us ho heu de fer mirar, perquè no podeu anar criticant els pluga quan, quan, quan acabeu la festa major a les 4 i mitja. Això feu fer mirar? És en sèrio? I, I això sempre ha tard. sigut així, i de veritat, no teniu dret a, a fotre-li canya als pluga i a qualsevol poble quan la vostra festa major, que se suposa que sou la capital, que se suposa que vosaltres sou la, els guais, acaben a les 4 i mitja. Això és deplorable, deplorable. Esmorzar I des d'aquesta crítica que jo no sé si podré anar a Montblanc ara. Sí. Eh, di, diré, diré... A veure, què va dir el DJ aquest demà? Diré mesos? que el DJ Richie va dir, a l'acabar les festes, o si a la festa va dir, i voti, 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 de l'espluga qui no voti. I això em va emprenyar. I jo no sóc de l'espluga de Francolí, però, de veritat, és una tonteria... No, és un ràpid ràpid que tenen, no? Eh? sí, si és una tonteria i és una conya, no sé què. Però Valtteri Però, Sant Quineu. Eh, deu? eh, jo no et veia amb l'espluga muerta. Ah, jo ara, sí, mira, jo, jo, vaig amb Serral. Eh, els dic una cosa. Jo, jo ahir, al sopar que vam fer Josep... Sí. Que va jo vaig de, jo que, explicar... Que, que, que quan vegem aquest capítol serà l'aniversari de la persona que ens va convidar al sopar. Ah, exactament. Felicitats, Anna Raval, 21 anyets. Tot dit per Watts. Felicitats. Tot per Watts. La... Gràcies per tot. Bueno, coses, ja per si hi ha una guerra eh? civil entre l'espluga francolí i Montblanc, jo dono tropes serralenques a les de Francolí. Tropes serralenques. Perquè, tio, van en desavantatge. Tu pensa que vindrien els arquers des d'allà de la, la vorella no. falsa aquesta Aquí que s'han muntat. Aquí tenen montat. templers. Hòstia, tio, és que... Com, Templaris. Com, com pot venir el, el, Pep Andreu ara? No, Pep, no parti. Bueno, no, a veure, no és un problema personal, però, hòstia... No, no critica altres pobles, si altres teniu coses a millorar. Ara, en sèrio, eh? És una crítica constructiva, però Exacte. ho he, ho he d'emprenyar. Sí, sí, però m'ha que per no, però és perquè... de Montblanc, eh? Aquí l'espluga. Sí. Té collons la cosa, que, que? sí. No, però... L'aigua, no tenen aigua aquí, la porten ah. des ah. de Montblanc. Jo, en sèrio, o sigui, sé que he sonat molt dur i tal, i la meitat de coses que he dit és conya, evidentment, però sí que és veritat que em fot molta ràbia que a una festa major es faci menció a un altre poble per criticar-lo. Saps què et vull dir? I llavors, aquí, des d'aquí, des de l'encuentro, dic Ole l'esplor de Francolí. Ole. I acabo el tema. Eh... Que pilotes som. No, no, no. no, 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 sí, sí, no sí fa, és veritat. és, que és la, meva opinió, de veritat. Ara mateix... Ara, ara mateix... Eh, I I ara mateix eh, hi han tres coses sí. que, que està plegat a internet. Ah, sí? Hi han tres coses. O sigui, tu vas als reels d'Instagram i hi han tres coses... Que, que per vols, fer, vols, bé. dir, vols dir que saps servir-te? Vols dir que cal? És que la gent normalment és no amb una ampolla de vi, saps? Llavors no, no tinc pràctic. Ah, què és vi, això? Ai, no, és veritat. No, no que és, és aigua mineral, no? Mm. <laughs> vale. Una cosa és el xiquibai. No sé si sabeu què és el xiquibai. El xiquibai... Hòstia, ara... si m'ho dius pel nom, no ho sé. Xiquibai, saps qui és? No. <laughs> <El laughs> bueno, respon, el... hòstia. No no sé. Està empanat, tio. El xiquibai. Eh, hi, ha, hi ha un crio a les xarxes socials que s'anomena molt a l'Ibai, que, es, que té el mateix físic literalment, però un petit sí. i, i fa retos a TikTok i bueno, eh, s'ha fet molt viral i, i em fa gràcia i és el Chiqui Bai no l'has vist jo, doncs Hòstia, no, no vi... no saps segur, és el segur, segur que l'he vist, segur, segur. I, qui, i quins més personatges hi ha? El... els memes de Cristiano Ronaldo la o sigui, ara mateix ara mateix m'he posat de despertador sí. Hòstia, no, espera, espera, que el tècnic m'està posant. El despertador Opa, que m'he posat ara. Que todavía estás acostado, eh? que todavía no te levantas, no te has lavado la carita, no te has puesto guapo. Recuerda que tienes que disfrutar de la vida, recuerda que tienes que salir, a que nos vean un poquito la carita, que vean de lo que estamos hechos, es hombre. hombre. Desearte un excelente día, que te la pases muy, muy bien hoy y que todo salga de maravilla. Recuerda ser el más guapo. Somos los dos guapos. Els guapos. Som -hi, som -hi, guapos. Bueno, doncs aquest és el meu Tot, d'alarma i, i, us ho dic en sèrio, eh? És el puto cristiano amb intel·ligència artificial. Es molt motivacional. No? Sí, no, no però, però, és... però t'ho diu, no diu en plan cripto, bro, levanta-te la cinc... T'ho no, diu en ja, plan, ja. yeah, I un poquito la carita... Et dona, ànims. No, però t'ho diu d'una manera molt soft i molt relaxant, tio. És per si estàs tenint un, mal dia o una mala setmana, diu, venga, va, no sé què... No, tio, però és que jo odiava Cristiano, però des que han sortit aquests àudios són espectaculars. Però, és per que, però Cristiano Ronaldo que... s'ha dedicat a motivar la gent sencera. Pensa que no s'ha dit ell, Ja, però ho, de ho, de ho, ho, volia ven, volia vendre que sí, volia vendre que sí. Oh, no tot és tan bonic, el Cristiano està allí a... Quan portem, tècnic, quan portem? Eh? 28, vinga, eh? vale. 28, 28. vinga, va. Continuem. Em don... Em don eh, que, ah, la tercera cosa que volia parlar. És un tema controversial, ara en sèrio, o sigui, no, no esteu en modo heavy, porque... Eh, El xiquet... El xiquet aquell que va sortir a no sé quin a tele, que hi havia una noia presentant, i li va tocar tota l'Ojete davant de tota sí, Espanya, i li va dir en què canal hacen esto. O sigui, aquest paio és un bandit màquina, tio. Com fas això, tio? O sigui, això és de, de ser un puto gilipolles. O sigui, no, no, o sigui, aquest paio n'ha de trobat, tio. Probablement. És es que Segur. tu el veies, tio, i a més... És que li toca el cul i es queda així somrient. No, és, és, que és, el No, no, no. No, no, no. no. Aquest paio no arriba a aquest nivell. Aquest paio està amb ah, poques ah, neurones. Aquest paio, si t'hi fixes, quan li preguntaven coses, no, no, sabia parlar. No, perquè no... Neveu... <laughs> és que, és que és brutal. La, la, és que el descaro... <susurra> és que és jo no sé, jo, però jo no sé en quin moment s'ha tocat fer aquestes coses de sortir i tocar-li el cul a la periodista. Però el bo, el bo que ell segurament al el seu, seu no, eh, món diu no, Ah, sí ah si, no si, si no, no, si només l'he preguntat eh, quin que era saps? Ja, ja. I tan, I, i tan tranquil, eh? I sort del, del paio aquell que no sé qui és. Si tu, tu és el presentador. El, sí, presentador, no. que no, no sé qui és. No, el no, presentador no. que acaba de trucar sí. a la policia. Se, se n'adona perquè la noia queda incomodadíssima i no sap què dir, i el, el, el presentador diu, hòstia, enfoquem en aquest desgraciat, no sé què. I hòstia, és que el tio més NPC no pot ser, sí, no, eh, tio. Ja, ja, ja. És Però bueno, no sé quina condemna li ha quedat eh, que el, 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 Sé que l'han arrestat van, El van arrestar i després no sé què van fer Només vaig veure vídeos del dia del dia que va passar allò i ja està no, Bueno, esperem, no esperem que, sí. que tingui una condemna com es mereix eh? I que li donin No estic poc informat jo, A mi a Instagram surten vídeos de perris perquè tinc un perri no surten A mi surten vídeos de menjar O sigui, a tu, les tres coses que t'he dit no et surt a Instagram No, i no tinc TikTok no, és que jo tampoc faig servir el TikTok. Tu, tu Roger, ets un paio clàssic. Si jo sóc clàssic, tu què ets? No, no, no és clàssic. Tampoc tinc birria. El Roger és de tot menys clàssic. Doncs pues em miro el Facebook. <laughs> Perdoneu, eh? Això és molt, és molt descrot vell. això és molt descrot arrugat. Les notícies del molt... racó del Facebook. perdoneu. perdoneu. Ets, un, un boomer. Ets literalment un boomer. I mira... Ui, ui, perdó, no. Ara va dir una cosa que no es pot dir. Ui, ui, El cal, que volies dir? No, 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 ja sé què vol dir. Ja, que, que, ah, és que no l'he pillat, no l'he pillat. Sí. El, el, un, altre podcast, Ah, no. Ah, sí, que a tu t'agrada molt. És bo. És no, bo. anava a dir que també miro el Nova Conca, que és molt de conservador. Bueno, molt... de iaio. De... A veure, és ia... Nova I Conca algú... és de iaio, igual que el Tafanés és de iaio, tio. Cafè sí, algun... amb llet, cafè amb llet, cint cintrón. <laughs> Posa'm el cintron. He vale. d'anar al, al, al metge amb el moto. <laughs> On està el marcapassos? On està el marcapassos? Vine aquí, xiquet, vine aquí. Vols un caramelo, eh? <laughs> Hòstia Sort que tu no veus, eh, tio. No, tio, sort que no veus. És que literalment és water. Eh, acabo la tertúlia amb una cosa que m'ha proposat el Roger, que és opinar de les discoteques properes ah, sí. que tenim. És ens importa. Eh, en tinc que apuntar set. Foli, va, dispara. Primera, de l'1 10. I justificació, vale? Ràpida. Vale, va. Fabri. Reus, Fabri Reus. No, Fabri però, Cinc no la proves? No. 5 i mig, 5 i mig. Ràpid, va, pim pam. Eh, la meva opinió no importa, no? No. La teva? És <laughs> i... es que estic dubtant, tio. 6, va, un 6 i, i perquè hi ha la sala d'elefante la sala d'elefante, la millor ver. va, és veritat, aquest sa... és top, top 6 i mig, 6 i mig, sala d'elefante si estàs a sala d'elefante és bo sí, sí, o sigui, a, la, el 6. a la mínima que tens les sabates una mica brutes no et deixen entrar, i els segurates amb la GoPro aquí és que, que fos la primo els segurates et diuen ah, ah, reggaeton, reggaeton els segurates són una mica NPCs també eh, és sí. i, tu, i, i, i la veritat és que la sala bona està ple de tiktokers, sí. tio, ple de tiktokers. I, I, la VIP, de, que, de que, son, que, que, és una puta taula alta com si fos una taverna, ja, tio. ja et claven 30 euros, tio. Ah, oh, perreu, Vols d'aquest tordeu per la Fabri? Vinga, va, Red Star, de Valls. Està molt bé, m'agrada molt. Saps que no hi entel mai? Jo tampoc. <laughs> Però té pinta Però que, que, pinta, pinta que m'agradaria. És, és, pinta... és alternativa. És que a mi m'agraden eh, les, les discos perrofles, tot sí. i que no... Com el cau. Jo també aniria bueno, jo Red no puc, no puc puntuar, de l'Ulda Roger. Va, ràpid, Perdó, set i mig, vinga. Next. Què de què? Eh... Que el, tenim, el tenim molts... No, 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 escolta. bueno. et dic la meva opinió, perdona, eh, Josep sí, de què? Dantes, bé Que de què? D'ara, bullshit ja està Depèn del... jo, vale. jo faré... Vale, nota? Eh, un 5 i mig vale. Um, jo he de dir que hi ha dies... Ara també et dic que som més grans nosaltres. Llavors veiem canalla petita de 6 o 7 anys més petits. De 6 o 7 anys, no? Sí. Que van al Tutuki Splash. Que al Tutuki Splash i potser no tenen ni el per, per anar al Dragon Can. Um, doncs jo abans també m'ho passava molt bé i ara ja nits que també m'ho passo molt bé. Eh? Passant... Mm -hmm. Perdó. <laughs> <laughs> que rius, Roger. no, et ja està. Per què rius. Ja, també et dic que hi ha, hi ha nits fluixetes, però bueno. Deu uh, és, al és per sortir del pas. Per, uh, sí, la veritat, put, le, és per sortir del pas. Li, li fotré va. més nota que Fabri, un 6 i mig, 7. 7. Et diré una cosa. Valoro més el Joker que el que de què, 100%. Va, va, next, next. Com, si... sí, Vinga. sí, no, totalment. Eh, de l'1 al 10, que de què? Un 6. Va. Vale. Tropical Salou. Uf. un millor del món. Mondreta, eh? A mi m'encanta. Un 8. Salou, tot el que és Salou, et fotre un 5, un 5, va, ho ha provat, però... no, molt de salou. no, no, no és gens de Salou. Jo, la veritat és, és que no sóc és... molt de Salou, del però... Del Versi. Però, sí. però sí, digues, digues. Jo <laughs> és que sóc molt... De... Jo, jo tu ets del de, et de, Cregar. Sóc d'un radi de... Sí, de, de, 15 km, tio. Sí, la, literalment oh. ets així. Mare. eh, Tropi, per mi... Jo no sóc gens fans de Salou, ho vull de dir, però si dos discoteques que salven és Tropi Flashback. Vale. I per mi, Tropical, hi ha nits guapes, per tant, nits avorrides li poso un 7 sobre 10. Highland. Seria tant de la, de la sínia, el Josep. Sí, és que seria literalment... De la sínia. La sínia, va. La sínia, literalment la sínia. Home, la sínia deien que estava molt bé, eh? I anava tothom, venia gent de fora. Eh? Sí, jo però... també hi anava. Highland, Highland Tarragona. És que he anat I, dues vegades per Sant Esteve, que ja em diràs tu quin dia és per anar a Highland. Jo també. A veure, està bé. Uh, està bé, però un 6. Bé, també et dic perquè hi he anat dos dies fluixets hi ha dos dies fluixats, no, no, no l'he vist en Suprime, però et diré un 6. No no... Però bueno, ara que estudi a Tarragona li fotré més canya, potser. Roger? Roger? Sí, sí, mig. Des d'aquí, eh, jo vull dir que no simpatitzo molt amb Tarragona, però eh, Highland és l'hòstia. Vale. Vale? O sigui, Highland per mi és del... Una discoteca m'ho passo molt bé. S'ho passo molt bé. 8 i mig. I última? Eh, no, me'n falten dos. Cau? Ah, sí que he anat, sí. Um, oh. Ja he anat, però és que vaig anar un dia que estava buit també, tio. Ja, però... clar, llavors tens poc a opinar. Sí, a mi, però ma... a com a local està molt bé. Roger Cau? Ja és no, nato. no he anat vale. mai. Vale. Eh, per mi el Cau és un nou. Vale. I us ho diré així tal qual. Eh, els pot parlar, hi ha futbolín, si vols reggaeton pots anar a reggaeton. La penya és bastant perroflàutica eh, i bastant alternativa, però no... M'agradaria agrada. anar-hi un dia... Però, eh, eh, perfecte, per mi és perfecte. M'agradaria anar-hi un dia perquè i està que, molt bé, està molt bé. I a part es pot, veure? es pot sortir. Sí. Es pot sortir fora, pels fumadors i això, de puta mare. Uau, wow, ho veig, ho veig... com tu. No jo, jo, perdó, però si no fumo. Ai, ah, sí, és veritat. Collons, tio. <laughs> però que, però de què vas, tio? <laughs> Va, vale, llavors és, jo no puc puntuar, el Roger tampoc. Tu què m'ho puntuis? No, no ho ironia, però bueno. Sí, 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 això ho veuen meus pares. Va, <laughs> <Wow>. siguiente. Un <laughs> punt peters, nens. Bueno, vale. flashback. Overrated. Sí? Sí. sí que té, o sigui, el lloc en si, sí, aquelles instal·lacions que és de, dels anys 40. És que hi anaven els nostres le, pares, els nostres pares. Li, li, li fotrem un 6. Soc molt crític, tio. S'ha de ser crític. Un tu? Sis. Tu ja? Un 6. Un i mi. Tu i a canvi. Per mi un 7 sobre 10. Està bastant bé la flashback, m'agrada. No és de les millors, però de la Salou ja et vaig dir. Flashback i... I com es diu? I tropical, per mi, la polla. Vale. Eh, doncs aquí, per fi, Bueno, per fi, o a veure, no, no per, per fi, fi. O sí, o Acabo la tertúlia I què fem després de la tertúlia? Oh, què fem? La secció del Josep Oh! oh. <totipat> oh. <totipat> He canviat la cançó, eh? <laughs> ens la sude, Josep. Sí, Ens la puto sude, tio. Ho hem notat tots. Eh, és l'hòstia, tio. Vinga, va, què ens portes? Es, portes es, avui, va? Es, portes, es, avui, va es, es, la és Només t'has enterat, tu. Eh, ara, a propòsit, sé que fa molta gràcia això el sabó us doni, Vara, una, pot, una cosa, Aleix, algo que t'anem a comentar. Cada cop surt uns gromitos. això fa la més acció, no? Ja, rara, No em transmet ah, confiança. No no Vinga, no va. Perdó. Uh, hola, nois, com esteu? Clar, normalment això li dic al convidat, però... No, està, estem bé, Josep, tio, o sigui, estic molt motivat. Estàs excitat? Sí, sí, molt jo, molt, molt. jo també, jo també, sempre hi vaig excitat. Vale, la, la meva secció d'avui és a la secció molt bàsica, que és la de... És un 10, però... Tant. O sigui, és un 10, però X. A veure, com, com, a veure... No, no. Jo, jo faré que tu t'imaginis, Perdó, ja, ja tornem. A... Ja tornem. -hi. Uh, jo faré que tu t'imaginis com seria una persona de 10 o de 9, o de, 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 de la nota que sigui... Sí. I llavors et diré, valora'm-la, vale, és un 10, però uh, té aquesta pega, o té uh, aquesta... Vale, I llavors què hi de, hem de dir, la nostra opinió? No, jo et diré, és jo per exemple et diré, és, una persona, és, és un 10, però Mira, jo fa, fa, dic la primera... fent el longuis, no, Aleix? O no? No, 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 no m'estic fent el longuis, però jo vull saber si he de dir una nota o si he has de, de dir una la meva opinió. Has de, has de dir una nota. La, has, o sigui, jo et diré una cosa, et diré un, que, uh, la nota inicial serà un 10, un 8 o el que sigui, i llavors et diré una cosa que té aquella persona i tu diré, has de dir, si puges o baixes la nota. D'acord. Sí. Vale. És un 10, aquella persona és un 10, però li olore malament l'Ale. Per mi... Un 4, Hosti, un 3, ja. un 2 Joder, Un 2 no, no sé, un quatre, un 4, oh, però escolta, jo un cop he, he parat amb alguna noia i, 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 i se m'han marxat les ganes de parlar amb aquella persona. Dic noia perquè, bueno, jo, jo sóc heterosexual. Vale! <laughs> Hòstia, no ho havia notat, tio. Jo em pensava, tio, que eres, que eres bi o algo. Bisexual. No, no, aquestes coses... Quasi... Si sí, ho respecto, però jo no ho sóc, gràcies. Sí, tu ets clàssic, tio. Respecte, és que és literalment el es que veia, veia, tio. Que has parlat d'església. <laughs> després la boda... Ens escatem per l'església? L'arròs? Vale, vale, vale. Jo opino, va, va. Opino, opino jo, si no et sap greu. És un 10, però té mal alè. Eh, a veure... Un 7, un 6. Pim, pam, va. Per mi, per mi és un 8, segurament. Jo li diria que, que... És que al final és un 10 de persona. Al final jo li comentaria, veure el tema de la l'Ale no és una cosa que moli perquè tu estàs parlant amb ella i joder però no és el mateix, que, que, estigui... no és el mateix que olor, que a algun, a piti que oloria a alguna cosa podrida és que la pudor que no, jo, jo que, que jo no t'estic dient que olori tabac o olori i tal. Jo només t'estic dient que, bueno, eh, el tema aquest de... de que li olori malament la llei jo li puc comentar i que ho millori i vale. que es fosi una mica de... Per mi un 8 Va, vale, Roger, tu, pim-pam. Un set. Un set? Vale. Sí, Vinga, next. Next. És un 10, però és del Madrid. Per mi un 9. Ja, un 0. Per mi un 9, tio. Si és un 10, no, no li puc fotre un 0. Per És que mi me l'estudia tant que un 10 igualment. Vale, és un 0. I si és madrilenya, menys 5. És un 8. Madrilenya o madrilenya? Mad o madridista, sí. És un 8, però li agrada fer-te potons al coll. Quan es posa... Bueno, quan esteu traviesos. Estem parlant de... de o sigui... D'una de, de, noia que tindria relacions sexuals, no? Estem parlant d'una persona que... Que tindries, que tindries alguna no? O sí. estem parlant d'un amic? No, no, del de, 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 de que... que tu t'imaginis. Vale, eh, petons al coll, evidentment un amic no, és un 10, és un 10. Si és un 8 i fa petons al coll és un 10. És un puto 10, un 10 inclús un 11, eh? Roger. És està... top. La mateixa, és que no és una que influeixi per mi. No, no. m'agrada. Mi... Home, és una cosa que, que... És mal... bueno, està guai. És molt sexy. Va, vale, és, està és, clà és clàssic, és clàssic, és clàssic tu... ja sí. Vale, és un 10 però li fa picos al seu gos per despedir-se és literalment un... És que, és que literalment sóc jo, llavors, va, a la sude. Sí, roger, tio. Bueno, no, però, però poc picos, me quede. No, picos. no, no, però poc me quede. Un 5, un 5 si per... Un... Bueno, sí que per no suspendre un 5, un 5. Jo... Un 6, va, un 6, però picos uh, és, és molt fort, eh? És no? un 10, però... Gent, ja, no, no, feu, no feu picos. Al no feu picos no a les no, coses, tia, tio. No. No. Feu-li petons, si vols, a l'orella, tio. Però, no feu-li no li un, un, pico, tio. Sí? Per fer-li un pico ja te'l pots follar. Parlarem de la zoofilia l'altre dia i ara estem en contra de putes patons. Vinga. Va, va. Següent. És un 6, és un 6, però és cantant d'un grup de versions. un 10, un 11, ah. un 12. Eh, és un puto... Mira. Què dius? És... Li foto... Un... Perdó, quina nota tenia? Un 9. Un 9, és home. un, no, és un 6, no, és un 6, però és cantant d'un grup de versions. Jo li pujo a 9, perquè, no sé, tio, jo tinc una debilitat, tio. Tinc una debilitat. Quina debilitat tens. Tio, que quan, que quan ve algú anava cantant de grup de versions, tio, m'enamoro, tio. Jo et tiro de casa. Per mi és un set, no influeix massa i i més, més bastant indiferent que, que mogui el cul allà Ei, a l'escenari. Eh, a l'escenari no? estan per tirar el cul, sí, no, no, sé si és pel meu comentari de, de, que, que se'l podem follar a gos, però... Vinga, va. El següent. Sí. És un 10, però surt tots els caps de setmanes de festa. Uh! Un, 13. <laughs> I un 13. jo un 10, a mi de... tant me fa. És un 10. Va. Sí, de fet, de fet m'ha jugat. Ah, uh, següent. És un 10, però mai, fa, però mai fa els bíthums al el moment. Uh, L'he de baixar a 9. O a 8 i mig. Va, va, va. És un 10. És un 10. Eh, és un 10, m'és igual, sóc aquesta persona que no fa els bitums sí. al el moment vale? Sí. si no me'ls apunto amb una llista negra jo, Home, jo, moment, si jo no, no sí. apunto res I, i de fet, a vegades és que ni me'n recordo el bíceps que m'han de fer vale. Tu, Roger, què tal? Un buit, és que... Vale. Jo, a veure, depèn de com sigui el Bizum. Si el Bizum és un mes més tard, pues, doncs li baixo un puntet. O un puntet i mig. Si no, m'és igual. Què està oh, Qu passant? Vale. És un nou, és un nou, però et proposa anar a viure en un blanc abans que serral. És es que no viuria ni Montblanc ni Serral. Què dius, tio? Jo, sí. ser, jo Serral... És es que a veure, tio, tu no, tu no, no, tens no tens altra jo, alternativa. Veure, jo, curvat, jo, ho sento, tio, però... És, és, què és? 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 Perdó? És un no, però, és un no, però fa... En comptes de viure a Serral, et fan a viure a Montblanc. Hòstia, l'he de baixar, tio, un, un set. És literalment un 0. Vinga, va. Um, és un 10, però és impuntual. És un 10. Si sí, no, si sí, no, només faltaria que posessis més... No. És literalment un 10, tio. A veure, depèn de, del rang d'impuntualitat. Si fa 5 minuts tard no passa res, però si fa mitja hora tard, hòstia, tio, tio li baixo un 8. Si dues persones són, són impuntuals, va de conya, perquè llavors les dues arriben però, doncs, tard i que, per tant arriben puntuals. I és que soc molt puntual. Llavors jugaríem. Vale. Tu? Ràpid, pim-pam. Un 8. Vale. I última, va. És un 4? És un 4, eh? O sigui, és un, Pff, és, un moc? <laughs> però es mira l'encuentro. Un 2. Però es mira d'on que es mira aquesta merda. Yeah, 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 a mi tampoc yeah. m'ha S'ha transmet... d'avorrir molt, eh? Yeah, yeah. No, no és, un, és un 5, va. és un, un, És un, 6, mentre, un 6, 6, un 6, un 6. S'ha de valorar. Un 6. I tu, Roger? que un 4 és una merda. Sí, no. Jo és que valoro molt positivament la gent que es mira a i Hi ha gent que se'l mira corrent. Sí, jo no, no entenc no, és veritat, joder, he sigut molt crític, tio. Ara m'has fet pensar. És un set, és un set, va. Vinga, perfecte. Doncs ja estic a la secció, Passem a la secció del Roger immediatament, no, perquè no anem mal de temps. Ah, sí tenir preparat. Sí, no? Ah, well. Hola, Roger. Com estàs? Hola, jo venia a parlar de rituals i somnis. Us sembla bé molt bé. Rituals i somnis? Sí, sí. d'acord. Creus que els somnis es fan realitat? No d'aquest tipus de somnis. Ah. <coughs> vale, teniu algun ritual a l'hora de fer esport, per exemple? Uh, ah. tu fas esport, primer que tot? Bueno, natació tres o quatre cops a l'any. Vale, bé, bueno. Un <laughs> ritual abans de fer esport. Pues jo normalment no sé si és un ritual, però escalfo. Sóc escalfat. Hòstia saps? puta, la Laia m'ha explicat 50 coses. Jo no, no sé, si... jo no sé si és un ah, ritual, perquè però... Perquè la Laia deu agafar, fer un petó al, al, camp i fer aquestes coses. Jo no, no faig cap mena de ritual, la veritat. Eh, com a molt em poso bé el calçotet perquè la polla no em reboti i ja està. Jo com a molt m'afono una polla d'aigua per si em deshidrato, i el mòbil pots fer el birriel i ja està. Si sí, ets pico, llavors et pots poder... <laughs> és que el birriel i el Josep és criminal, tio. <laughs> sí, tio, és aquesta gent. Si hi hagués 10 birriels al dia, se'ls faria. No. Sí, no. Sí. Digues. Hem algun altre lloc, tipus festa i això? Anar de festa? Sí. Ritual... Abans, abans de... de sortir de festa... Jo, abans... abans poder... uh, Flirtejar-me el coll de Colònia. Sempre Aba... la... Sí, eh. Ah, però dius a l'hora d'arribar a la festa o abans, abans de... Abans, abans, la pre. sí, quan estàs a casa. Home, jo, evidentment, em sec el cabell i me'l poso, me poso així una mica apanyat. Amb els rulos aquells de les iaies sí, eh, que sí, vaig definit, tenir 50 sí. anys a casa. Iaies! M'apantino... Miso! Intento pentinar me intento dutxar-me també, però no... Cap, cap cosa especial, la veritat. És que no... Bueno, a veure, cantar a la dutxa. És que, clar, no, no surto d'un ah, tòpic, bueno, tio. No molt surto bé. de cap tòpic. Molt bé. Jo no, res. No eh? vas res? No. I tu? Ja ho he dit. Ah, sí, és veritat. flirtejar coll de Colònia. Es, es no, la paraula? Flirteja, flirteja, no, flirtejar és lligar. Ah, Però ha quedat molt bé, que queda bé es que És que el del GTA, quan clicaves al triangle. Flirtejar. flirtejar. No. Jo, jo no, no, sé què vol dir aquesta paraula. Flirtejar és, és, és tirar la canya. Tu no has anat al club del GTA? uns quants cops, pues, però no, no em miro, opció, em miro eh, més al que... cul que altra cosa, saps? El seguretat, el seguretat fotia fora. No? <laughs> el, seguretat no donava dos minuts al petit club del GTA. Buah, aquest, aquest, capítol està criminal, eh, tio. Vale, L'altra qüestió important, Temes somnis, amb què és amb el que somieu més? Amb ella. Jo somio molt amb puta. ella. No, és broma. No, amb, amb què somio molt? Ara, últimament, eh... Què vaig somiar l'últim cop, tio? Um... Teniu somnis eròtics? Anem a, anem a la qüestió. Eh, sí, però fa molt que no en tinc. Jo fa molt que no en tinc, però vaig somiar... Bueno... Vaig somiar... bueno. No, no vaig somiar res eròtic. L'últim somni que recordo és somiar... que portava una paella a casa i la presentàvem a uns pares, tio, i... Hòstia, quin somni eròtic més bo, tio. No, que Hòstia no... puta, tio, presentar que... la nòvia als pares, tio. No, no, que, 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 que... És que no tinc ni nòvia i no, penso... no tinc cap allò en ment, tampoc i almenys menys he portat la a casa, m'entens? O sigui, no, és mare, que no, no sé què estàs... Ara mateix no sé què estàs dient, tio. No, tio, m'has que... dit ah, l'últim que he somiat. Jo he somiat ah, que, això. Que que, que, que portes una noia a casa i la presentes. Això sí. és eròtic, vale, perfecte. No és eròtic. Tu, a, eròtic res, fa, fa, molt que no somi coses eròtiques. És que m'ha m'agrada la puta. Tio. Eh, Roger. Jo somio com persegueixen sempre i no sé si preocupar-me. No? Què vol dir això? Això saps què vol dir? Que et foto molta canya a l'encuentro. Sí. I que jo sóc el teu perseguidor. Jo, sincerament, no me'n recordo del que... Sincerament, eh, eh, tinc, tinc sons d'aquests d'estressos tipus quipto, bro. De ah, que sí. me passo molt el dia sense fer res, aquestes merdes, saps? Hosti, això vol dir que estàs com a molt obsessionat amb la productivitat. Sí, sí, estic full obsessionat i, i no sí, passo de, ai. del fucking croissant, estic tio. Estic molt en contra de la productivitat. No, a mi m'encanta, tio. O sigui, trobo que quan acabo el dia, tio, és espectacular la sí. sensació. Sí, molt sí, bé. sí, t'ho dic en sèrio. Em sap greu no passa no. Vinga, i a la meva secció ja està, eh? Ah, ja està? Hòstia, tres frases, tio. Sí! Sí! Cada Muy dia bé. més i millor. Ens passem... passem a la millor secció, no? A la de l'Eix Roales, va. Oh, vale, vale, nois. Ah. Eh, Sí, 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 és, veritat, sí, sí. és veritat, com dic que no paríem. Se la se la... se la, se la Roger, salut. I crec que està quedant un capítol molt massa dinàmic, eh? Però... Massa barroer. Massa... Boid, que todavía no te la no, ma... <laughs> Va, eh, us porto la meva secció. Crec que durarà més d'una hora, això, vull dir... Eh, en sèrio, ah, durarà si més d'una no hora. Ho portem vull tra... 50 minuts, podem fer-ho. Sí, error. no, però vull anar... No, en sèrio, vull anar tranquil, perquè en sèrio... Eh... Estem molt accelerats i crec que la gent no s'està emparant de res. Eh, jo porto una secció molt senzilla, no, evidentment no us faré preguntes d'aquestes compromeses perquè ja us conec de pe a pa. i us comentaré que, eh, des de la meva opinió, eh, us aniré dient coses sobrevalorades, que per mi estan molt sobrevalorades, i coses que per mi estan molt infravalorades. Vale. Vale? I vull que, <coughs> simplement, eh, a part de que em, em, em rajaran bastant perquè tinc eh, opinions controversials, vull que dieu la vostra opinió, d'acord? D'acord. Eh, Alec. començo amb les sobrevalorades, vale? Eh, I començo molt fort. Va, la truita de patates. Per mi no està sobrevalorada. També per, mi... Tampoc. La truita de patates literalment són dos ous amb patates. però sí. amb ceba, eh, Amb, amb ah, està, sí. bona, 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 està, bona. Està bona i tot el que tu vulguis, tio. I que te la fa, no. i, i, Però que per a... mi està sobrevalorada, tio. Per mi, tio, no deixes de ser dos ous amb, amb ceba i patata, tio. Tu, Aleix, te'n vas al Chaplin a fer un beure, eh? La Chon et porta una truita amb patates amb llesques de pa te la menges, xaval. Però pues si ens posem així, són dos ous... Bueno, doncs pues l'entrapa de bacon és pan bacon, saps? No, no, ja, ja, ja t'entenc, Roger, però no sé, a mi el gust... A mi gust no... Ara, ara, ara. no, no de matar. És que dius ara, ara, però no hi ha context. Eh, ha, ah, eh, fet, fet la promo al Chaplin. Ha fet la promo al Chaplin que, que l'havia de, de fa... fer. Deu capítols. Sí, bàsicament, eh, havia de fer-la. Bueno. Visca els callos al el Chaplin. <laughs> Visca els entremans sí, de llum del Chaplin. els callos són l'hòstia, el Chaplin. Eh, una altra cosa que està molt sobrevalorada i, de fet, odio amb tota la meva ànima vale. són les, les olives, les aceitunes. Per mi, sin mas. Estan bé, però tampoc sobrevalorades. No, per mi no estan sobrevalorades. Per mi estan... És que per mi les podrien extingir. O sigui, prefer Preferiria menjar mosques que olives, tio. Vigrat. Tinc molt en sèrie, doncs eh? menja mosques, va! Sí. Per mi estan tenen el valor Termi que es mig. mereixen. Terme mig, no? Ja està. No, per, però per mi, per la societat a promig, les olives estan molt overrated, tio. Estan molt sobrevalorades, tio. No. En plan, és eh, sempre el tentempié que me meto antes de comer. Ah, tio, mona. Tentempié. Una altra ten -ten cosa que està no. molt sobrevalorada per mi i aquí podem estar amb ella, però és l'Africandó, tio. Mol, molt sobrevalorat, molt, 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 molt. Tio, molt. en sèrio. L'Africandó és femení. Ah, bueno, el Fricandó. No tinc ni idea. És el Fricandó. Fricandó matiner. El fricandó no deix de ser vedella amb una salsa que sembla de tret del meu cul. Carn! S'ha donat el meu prepuci, saps? O sigui, salsa! Sofregit! Us diré una cosa. El fricandó, tio, són pèsols amb vedella i amb una salsa rara. Sí. No li trobo gens no. de gràcia, gens, tio. Gens. gens. de gràcia. La gent que es demana fricandó, tio, tot de casa, en sèrio. Us estimen a casa? Hi ha un restaurant, vostra? tio. Un restaurant que tu dius, hòstia, vas a un restaurant a menjar alguna cosa diferent. Doncs pues no, ell, fricandó. Vinga, va, next. Bueno, jo menjo sopa al restaurant. Què opines del fricandó que no has dit res? que me la suda. Vale, que te la suda el fricató. Una altra cosa que està molt sobrevalorada per mi és el Port No. Jo fa que no hi vaig des de cinquè de primària o quart de primària, o sigui... Pff. A veure, tu t'he de dir, tio, que sóc un tio que sóc molt cagat i a mi les atraccions yeah, no m'agraden. Ja, però si tot és... I... 13 Va. cops, si fa falta. És que això són dos moods diferents, vull dir, hi ha sí. el tio que li encanta l'adrenalina la, bueno. i després sóc jo, que sóc un cagat i que jo faig un petó al terra perquè és que jo Mai m'he pujat en, en aquestes En resum, Porto Aventura per mi sobrevalorat. Per mi també, 100%. Per mi no. Per Aventura i tots els parcs d'atraccions, menys els d'aigua. O sigui que fan part de la Això és veritat. El <susur·lal>. sexe oral. Sexe Pas, oral? Pa, passo, passo? Vale, passo. Canalons. Ni fun fa. Depèn del lloc on te'ls facin, estan bé, depèn on, on te'ls facin. Molt sobrevalorats. De fet... Estan per mi una, mi una miqueta sobrevalorats, però estan bons. Per mi bastant, no hi tots, oh, els canalons, no sé què... Ah, ah de deixa d'estar, joder, és que si vai més ràpid, Raül, en seriós t'ho dic, és que explotaré. El Ron està molt sobrevalorat, també. També. També, molt o sigui, a favor. Vale, Ron sobrevalorat. És que és el primer cop que Josep el passa dia, tio. Clar, perquè és la meva secció. No, perquè el tècnic ens està despertant. No, tio, d'aquí, d'aquí, no, jo us ho dic, tio. No, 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 ja t'ho diré ara. Aquest capítol, i perquè jo sóc el president i més igual tot, durarà més d'una hora, i ja està, tio, i s'ha acabat. I s'ha acabat, tio. I s'ha acabat. Va, dispara. <ríe> <Tio>. <ríe> <Puc> <laughs> és que, tio, has de parlar de Raül. El desodorant d'esprai. I és el que em foto ho sento. No oh va, tio. tio. Tio, és una merda, tio. O sigui, no, des que el Josep m'ho va dir, a Josep. Però no, no entenc la gent que es fot el de xocolata de l'Axe. És sí. l'hòstia! No. És l'hòstia! No. no. La xocolata de l'Axe, Roger, xos 2012. Estem parlant de Rolón. Rolón va Osta... de puta mare. Mare meva. El d'esprai vale. et fa suar molt. Vale, estava sobrevalorat vale, next. La Cindy i el Molo. Vale, estan bé, però per mi una mica sobrevalorats, vale. Per mi estan bons, però una mica sobrevalorats. Per mi estan bé. Ta els dos, eh, m'agrada. Estan bé, estan dos. bé, però bueno, ja... Jo si sí. te di algo pim pam sobrevalorat, més que més que infravalorat. De l'epip. I tu? Pues per mi són una puta merda les dues coses. Tia, t'agrada algo? <ríe> Sembles <laughs> letgaria. No, no de fet, de fet no, de fet no. Sí, l'africandó m'agrada i tot aquest menjar m'agrada, menys les olives, m'ho puc menjar, però no... Ah. Els panellets, tio. Sí, per molt menjar... sobrevalorats els panellets, molt. És que els panellets, oh, l'època dels panellets, Nadal, no sé què. Ves ah. a prendre pel cul, home. Però per -me Ves -me cantar Ves a cantar-li una, una merda nadalenca, ta puta mare. Eh, els panellets <laughs> són de, de castanyel. Ja, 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 Eh, i, què, I, què, I és per i menja per Nadal? A part de canelons. Pulcurons, bueno, per torrons. Torrons. torrons que ah, són ben bons, no? Ratafia. Ratafia de Sant Cugat. tio, però no de... Ah, és veritat, tenia el, el cap polvorons allò de panellats. Hòstia, puta, que també estan sobrevolats, per ser els pulvorons. No, per no, per no. Sí, el teu cap tenies una imatge de polvoró quan, no, quan no, vas no, pensar no, en no, no. Panellet. Però, no, o sigui, vaig pensar en parellet, però no vaig pensar en quina època i m'ha sortit així de dalt, tal qual. Eh, aquí, aquí diu... El diu tècnic, diu eh. el tècnic, eh. tècnic de sol si Ferrero Rocher si està sobrevalorat. Per mi, gens. Ferrero Rocher Ferrer és un 10. Sí. És un 10, un 10. Vale. Festes de Salou? Sobrevaloradíssimes. Next. Sí, per mi, també. I el tortell de Reis. Sobrevalorat. Hòstia, tio, I i la gent que es fa la fruita tampoc l'entén. No, no, és que el, trote... problema del tortell de Reis és que té fruita. Yeah. Literalment. És, és escarosa, la fruita. Escarosa. Sí. Eh, des d'aquí des d'aquí la... em diuen que la mona també està sobrevalorada, però per mi és la heavy de les yeah. heavies. Depèn de qui te la faci. Sí. Home, pa, depèn de qui et faci tot, no? O sigui, no, vare, cabron, doncs hi ha, així. hi, ha, molts gustos de mona. Però les mones... Hi ha molts A de mi m'agraden, tio. No està sobrevalorada per mi passa les coses que estan infravalorades i us diré tres per fer l'oreta, va, i em comporto. No, no em sí, comporto. tot és però ràpidment, vinga. Ja, yeah, tio, però és que no mola, perquè és que la gent, no sé si... Vale, vale. La gent està en bé, home, jo... Està... Sí, oh, la, la, gent vale. el... <laughs> la... gent és la polla, tio. <laughs> la gent <laughs> la ens gent... escolta, tio. El dos de davant de Rolo està molt infravalorat. Sí, això és el que hem dit abans, no? Es... És el que hem dit abans, sí. sí. O sí, sigui, o sigui no... Infravalorat, clar. Això és, és que tothom es fot el desprime, m'entens? I aquell, de veritat, és que a més, la suavitat que et dona per la pell i tal. I, i m'explaio perquè, si no, clar, estem dient sobrevalorat, infravalorat, i clar, queda com a raro, saps? És per anar pim-pam, pim -pam -pam -pam. No, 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 però és que no, perquè no. La, la, la lasanya. És una que mai acabat d'entendre. A mi m'agrada molt la lasanya. Sí, és una mica com un, un canal o pla, no? Quina diferència hi ha? Però és que Porta, ara, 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 porta no? Ara, ara, sí, ara puc dir una ja barbaritat. Està, el canaló però... no porta tomaca. Sí, però Pots ja mira, està, aquest, fet, això. aquest fet diferencial... És que no, jo li trobo molta diferència. És que el gust és espectacular. No. És que és una diferència. A mi m'encanta. Per mi la lasanya està molt infravalorada i el molt canaló està molt sobrevalorat. Sí, jo també. Jo que, eh? també. Que considero que això s'hauria de canviar. Però ja, o sigui, espavileu. El vi al cava. Infra. Molt infra, molt infra. De fet, Eh... Per mi sobrevalorats, però perquè jo Ara, no soc perquè, molt... Perquè tu... Jo sóc Jo soc de Coca-Cola. Tu ets d'aigua. Coca-Cola Coca Coca zero, eh? Sobre, sí. és que pobret. No, Coca-Cola zero quan? Per algunes coses molt clàssiques, per algunes calla, coses molt especials, eh? Coca-Cola zero, tio. Calla ja, tio. Em foto una Coca-Cola normal. Però, però llavors s'han però... fot 15 i és com, tio, doncs pues, te un un, he fotat l'original. Calla, calla, calla. No, 15, però like. Vinga, va. Whisky. El whisky està molt infravalorat. A Serral no, a Serral veus, se'l foten com a aigua, però sí. eh, sobretot si surts de Serral, tots fan, ai, Ron, Puerto d'India... Per mi m'ho fa estar al el Puerto d'India. Eh, whisky! Cago en la puta. Eh, resen... whisky, whisky! El whisky és bo, tio. En sèrio. Només bec whisky. De fet, eh, quan surto de festa no bec altra cosa que no sigui whisky. Vull dir, de, de, de veritat. I aigua natural? L'aigua natural me la, me la prenc quan són les sis del matí i he d'anar al xorrero, un saló del xorrero la xocolata negra. Aquí, aquí és controversial la cosa. Xocolata negra és molt infravalorada. Va, home, per eh? mi és sobrevalorada. A mi més m'agrada la milka amb xocolata amb llet, ja està. O sigui, la negra no t'agrada, per tu no està infravalorada. I la I xocolata amb llet, llet només m'agrada la milca. Però si no, la valorem tu malament. Pff, llavors, què sé, però a mi no m'agrada més la amb llet com projecte. Home, a, a mi també, però per mi la negra està eh, infra, està molt infra. Vale. Una altra fruita, el raïm, Clar, com que ets vinicultor ara... Ah, exactament. Per mi està molt infravalorat, com a fruita, eh? No per està molt infravalorat. A mi m'agrada molt, molt, molt el, el raïm i, i la mangrana. És, és addictiu. Sí, saps? però sense pinyols, eh? Que Ala! Sí, tira, ja havia sortit ha... el raïm de la ciutat. Ha... Sí, tia, o sigui, el, el raïm Bé. és literalment, per mi... És que per... I a part és, és, menjar de, de monarca, tio. Sí, però menjar-te-la així, saps? Sí, exacte. Estirat i que te'l donguin, saps? Eh, hem passat de l'hora, però va, ja, ja començo a acabar les espardenyes. Vestim espardenya, a part de què és... Ah, joder. I, ara, i ara, ara m'explayaré perquè me la veda. Pensa que deies l'espardenya d'anxoves. Ah, no, ta, bueno, és que això per mi no està sobrevalorat, perquè això és ah, espectacular, eh? simplement. No, no, parlo de les espardenyes. Eh, en tema moda, per mi és, si ho combines bé, de puta mare, i a part, és còmode de collons. Ara, no te'n vagis a fer la marató amb les espardanyes, m'entens mm. o no? Estan bé les espardanyes. Però per mi està infraïnt -infra -infra les espardanyes. Perquè et les, les, les diuen hòstia, mira, les Nike Pagès, no sé què. I, eh, a <laughs> veure, <laughs> som normal, calla't la boca. Calla't, <laughs> vale? tio. Tío. Nike Pagès. I des d'aquí, què sospires tant? Sí que, sí que estàs cansat? No, no estic cansat. Ah. Home, és que em fas anar tan, fat, em, em tan ràpid a la secció que... Jo no, el, el que diu un poc millor ni jo. Ara, en sèrio, eh, acabem aquest programa molt heavy, de, de veritat, no m'esperava aquesta vi. acceleració i aquesta... A sota que hem estat a vacances, dues setmanes de festa? No, és que eh, hem tardat massa a penjar un encuentro i estem molt excitats i de veritat, demano perdó a algú si sentit ofès i si no que em mengi la polla, canto així o sigui, ja que us ho diré Xuta! però de veritat, eh, l'encuentro segueix i seguirà, no sabem si cada dues setmanes o cada setmana eh, en sèrio, aquestes ho vacances dels doncs, dels empres, eh, com a coses a millorar, a sí. coses a a fer de més. Estem intentant que quedi un programa més únic, eh, més per la gent, podent no tant per la gent gran. <laughs> Salimos més fuertes Salimos més fuertes i de veritat, eh, des d'aquí Rowling li demano una mica de reggaeton per acabar aquest programa. Yo Hola l'encuentro, pisco l'encuentro, torna l'encuentro. De veritat us ho dic, que sí coño i des d'aquí us puc dir ven convidats molt top venen convidats molt top eh, aquest capítol és simplement per anunciar-vos això que els pròxims convidats seran la heavy o sigui que quedeu amb això quedeu som amb tot el bo lo bueno, lo bueno, lo malo pa lo malo i, lo malo lo bueno, i que visca l'encuentro gràcies Ràdio Espluga per fer això possible i adeu no sé,